Bona tarda. Gràcies per convidar-nos en aquesta festa. Anàvem a demanar que traguéssiu els telèfons mòbils per il·luminar la que aviat serà la capital de la República Catalana. Vinga, va, Barcelona s'il·lumina. S'han perdut per les cotxeres, apareixen quan és fort. Els llauners ambulants, un camell fa la voz. A l'estació de Sants, expolinen reciclats, disfressats de ranes, periodistes cremats, que viuen de fer banes d'arribar a Ciutat Vella, cantautors que ja no canten, i la porta de l'ovella, quatre guiris no s'aguanten, aturats als tres carrers, xupats que només cobren regalets per les escenes, jubilats que maniobren, policia al carreró, ara han perdut el control amb un grup de percussió, prop de la plaça del Sol, perquè tornin els turistes de la plana tunejant. Ja no queden artistes, els músics han marxat, quatre xinos fent retrats, que l'Areta ja s'allunya i no queden indignats a la plaça Catalunya. Una nit màgica on dimecres a l'estadi l'única anexa l'horrena de la venda de l'arena la que el 12 d'octubre sent Catalunya i aliena de les punts acollidors cantador de les gavines i mirem amb contenidors i destrossen les cabines no teniu respecte per la música en directe i no hi ha projecte per donar-li vida. Va buscant algun massatge i el caòtic va arribar al concret de Monomadí, va buscant algun narcòtic per arribar al dematí. Què diu Catalunya que s'ha fet? Les vides i deixem de ser esclaus, les pistors són alegries i ho importen sense clau. Quan es mor la rutina en una coda de la ciutat, Barcelona s'il·lumina quan et pica el meu costat. De Brahms i de Der i d'Adrià Dilmer, del Germà Negre. Moltíssimes gràcies, Barcelona, fins a sempre. Lluita!